Cardedeu ja fa temps que té el carril bici com a eix estratègic clau per circular-hi, però dins del pla amb bici a peu de l'Ajuntament es vol millorar l'accessibilitat per arribar pedalejant a tots els centres educatius. L'objectiu és connectar sobretot amb carrils bici, especialment el que són centres escolars, equipaments i també parcs i altres serveis. Una de les potes més clares que, que ens manquen doncs, és l'arribar la, al carril bici fins a l'escola de Can Manent, que és el que volem que aquest final d'any es pugui adjudicar aquesta, aquesta actuació. I no només es vol millorar l'accés, sinó també la seva seguretat. Hem de millorar les zones 30, dintre els barris i millorar la seguretat doncs, en, en tots i cadascun dels barris. Per tant, els espais també de plataforma única i de, i de zones 30 amb senyalització i amb, també amb més conscienciació una mica de, de tothom hem d'aconseguir això, no? Que, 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 tot el carrer sigui practicable doncs, per, anar, per anar amb bici que sigui prou amable i que, que fomentem això. En altres paraules, si hi ha més bicicletes al carrer hi haurà menys cotxes, més comoditat i molt més espai, a part del benefici que suposa per la salut de tots.